Dins el cicle de conferències col·loqui de Valldoreix per fomentar la participació ciutadana té lloc avui dia 13 de novembre la xerrada La desmilitarització de la societat a càrrec d'Arcadi Oliveres, president de la Universitat Internacional de la Pau. Durant la xerrada, Arcadi Oliveres ha parlat principalment de la situació de la indústria armamentística occidental i de les conseqüències que té aquesta en la societat mundial. Per tant, primer, desmilitaritzem, llegim bé les informacions que no ens enganyin. Segon, desmilitaritzem, no creien en falsos enemics. Tercer, desmilitaritzem amb educació per la pau. I quart, doncs, desmilitaritzem desarmant. Fem marxa enrere en tot allò que se'n diu el cicle de l'armament. El cicle armamentístic, perquè evidentment aquest és el que es troba darrere de moltes coses. Bé, la xifra més representativa és la de la despesa militar mundial. Segons els estudis de Nacions Unides i d'altres organismes, estem vorejant el bilió 200.000 milions de dòlars anuals. Si tenim en compte que la ONU, en el seu departament d'alimentació, que és la FAO, diu que la fam en el món es podria eliminar amb 50.000 milions de dòlars cada any, vol dir, en resumides comptes, que estem gastant en despesa militar 24 vegades més cada any que el que caldria per eliminar la fam en el món. Penso que aquesta xifra és prou impressionant en si mateixa. El govern espanyol, tinc entès que amaga relativament les xifres d'inversió militar. És així? Si és així, per què ho fa? Bé, suposo perquè les xifres tenen mala premsa, la gent no li agrada gastar en preparació de la guerra, i aleshores, com que el govern espanyol gasta molt, molt més del doble del que diu que gasta, amaga les xifres amb altres departaments ministerials i amb altres partides públiques. Per exemple, fa molts anys que Espanya ve participant en la construcció d'un avió de combat i mai ho ha assenyalat com una despesa del Ministeri de Defensa, sinó que sempre ho ha passat com una despesa del Ministeri d'Indústria. Si després resulta que es fa una obra de reparació d'una caserna, doncs pot passar per obres públiques, i si després resulta que es fa doncs, una acció amb la OTAN, pot passar per afers estrangers. Si també tenim en compte que les pensions de jubilació de militars, que tots els països europeus són comptats com a despesa, en el cas espanyol passen a una altra partida, que s'anomena classes passives, doncs aleshores resulta que estem amagant una quantitat que hem pogut calcular que cada any és aproximadament el doble de la que se'ns declara. Però l'altra cosa interessant és que el pare dels germans Bin Laden havia mort l'any 1968 amb un accident d'avioneta quan amb la seva avioneta sobrevolava el fons de petroli per encàrrec del seu patró. I qui era el patró del pare Bin Laden que li deia que vigilés els fons de petroli? Doncs un personatge anomenat Prescott Bush, que era avi de l'actual president. Dit d'una altra manera, el pare d'en Bin Laden era empleat de l'avi d'en Bush. Avi d'en Bush, que pel que sembla era un home ben espavilat pels negocis, va amassar una enorme fortuna, de la qual han pogut viure de renda el fill i el net, que s'han arribat a pagar sent les campanyes electorals, però sembla que un dels anys afortunats amb els diners de l'avi Bush, a part del fill i del net, i això ho he posat en moltíssims llibres, era un tal Adolf Hitler, en el qual l'avi Bush li va arribar a finançar fins al 40% de les compres d'armament que va fer per reforçar Alemanya al començament de la Segona Guerra.